Vaig convertir-me en un gilipolles integral. I com va anar això? Doncs primer de tot em vaig dedicar a fer uns quants musculitos, aixecant la bombona de botar i després garrafons d'aigua. Ara bé, quan vaig enganxar una bona promoció, em vaig apuntar al gimnàs. Amb uns quants musculitos formats, vaig decidir posar-me moreno, que això dona sensació de tenir diners. Tothom sap que qui està moreno, siguent blanc abans, és perquè no fot ni brot, que equival a tenir molts diners. Així que em vaig apuntar a sessions de rajos UVA perquè a mi m'agrada viure perillosament. Després, amb roba de marca i complements diversos, vaig decidir cercar per internet desenes de relacions i vaig elaborar interpretacions dignes d'un Òscar. Tot plegat durà unes 5 setmanes, perquè em vaig adonar que estava fent el gilipolles.